Diversos establiments xinesos amb els quals ha parlat BOTV han confirmat que es plantegen el tancament en breu. Els basars, botigues i bars i restaurants regentats per la comunitat xinesa són especialment sensibles amb aquest tema pel seu contacte amb el país d'origen del virus i es plantegen fer un tancament preventiu. El futuro más cercano empezarán a cerrar los negocios, los bares, los bazares, por eso mismo, por prevención. De moment, en la majoria de basars i botigues xineses, els treballadors fan servir mascareta. Hemos empezado a usarla porque, bueno, por prevención más que todo, ¿no? No porque estemos enfermos ni mucho menos, sino para prevenir, porque estamos cara al público y trabajamos con personas que no sabemos ni de dónde vienen, ni si están enfermos o sanos, y yo creo que ni las mismas personas lo saben hasta que no tengan algún síntoma. Tal com ha explicat aquesta treballadora a BOTV, la comunitat xinesa de la comarca vol seguir l'exemple del que estan fent els seus familiars a la Xina, on l'epidèmia de coronavirus fa temps que s'ha extès.